tots els esdeveniments que estan passant a Egipte. Respecto la que ha hagut de ser una decisió molt difícil presa a favor de l'interès del poble egipci. En aquest moment històric reitero la meva crida, com ja he fet anteriorment, per una transició transparent, ordenada i pacífica. Portem l'ànima pletòrica de sentiments, res de venjances, però sí un nou esperit de justícia i reparació. Recollim les lliçons de l'experiència. Tornem